Les entitats empresarials de la Garrotxa i altres comarques veïnes van demanar-li divendres al conseller de Territori, Josep Rull, la construcció urgent de la variant des de Bracons fins a Olot, a més del desdoblament en tot el seu tram. El conseller va dir que era una infraestructura prioritària per al departament, però es va remetre a l'acord que la conselleria va presentar públicament amb els alcaldes d'Olot, la Vall d'en Bas i les Preses. Un dels punts de l'acord és el de construir la variant amb un sol carril per banda al seu pas per les Preses i la Vall d'en Bas. Els alcaldes valoren les paraules del conseller en la línia de l'acordat. I ja està, no estic gens sorprès, és a dir, és el que vam acordar. Per tant, ho valoro doncs, amb normalitat correcta, que és, no, és exactament el que sempre hem dit, ni més ni menys. Jo respecto perfectament la voluntat dels empresaris i l'opinió del col·lectiu Oram, però evidentment hem de pensar també en un tema amb clau territori. Els alcaldes demanen a les entitats econòmiques respecte per l'acord arribat pels alcaldes representants de la majoria dels votants en els municipis on governen. Per més que algú s'encaparra en buscar com un enemic o com un responsable, penso que això demostra que és un acord d'un consens i que s'ha valorat poc. A mi em sap greu dir-ho, però jo crec que a vegades hi ha poca cultura democràtica, no? En el sentit de que ni nosaltres fem les coses visceralment, com alguns han dit, nosaltres ens basem en arguments, en estudis, que difereixen dels estudis els arguments d'altres, d'acord? Però això no vol dir que jo sigui visceral o que els que defensem una forma de país siguem viscerals i els altres no. El que nosaltres hem set és fidels al que nosaltres com a grup, quan en el seu moment es vam presentar a les eleccions, vam dir, defensaríem el que causés menys impacte, el mínim impacte al territori, que és el territori de tots, però que és el nostre territori, i passa per casa. I llavors, qui no entengui això, ens sabrà molt de greu, però nosaltres el que som és uns representants de la població i, per més que es digui, és l'àmplia majoria que no vol una autopista al mig de la vall. Els alcaldes admeten que el volum de trànsit que passa per Bracons i la travessera de les Preses justifica la construcció de la variant, però alerten que ells també han treballat amb dades i estudis per arribar a l'acord, dades que en cap cas justifiquen l'habilitació de dos carrils per banda. Parlo sempre intensament d'aquest eix bicolor que en el seu moment va quedar incomplert en un tram i en el qual amb l'obertura dels túnels de Bracons evidentment això s'ha intensificat dia a dia, sense anar més lluny. Aquest cap de setmana vam tenir que demanar i va venir el suport de Mossos per tal que això es regulés i s'intentés que les cues a la travessa les Preses fossin les mínimes possibles. Hem de recordar que aproximadament la meitat són trànsit propi, és a dir, aquest volum de trànsit que es parla al diari és la meitat, un xic més, passa per Bracons. L'altre, que és un volum enorme, és de la pròpia Vall d'en Bas, de les Preses, de Sant Feliu, de les Planes, d'Olot en el sentit contrari. El volum de trànsit en absolut, això ho ha dit carreteres, això ho ha dit la Generalitat, ja no només nosaltres, sinó la pròpia Generalitat ha dit que pel volum de trànsit no justifica de cap manera un 2+2. A banda de que estem parlant de 3,5 km i que per tant estem parlant de que anant a 80 km/h què pots guanyar? 2 minuts i mig? Anant a 60, 3 minuts i mig? En aquests moments la Generalitat està acabant de consensuar el traçat de la variant, que encara no està definit. S'han de fer encara alguns estudis que garanteixin la mínima afectació als valors paisatgístics i naturals de la Vall d'en Bas geogràfica. Els alcaldes recorden que el projecte necessita del seu temps per acabar de debatre i arribar als acords i consensos necessaris que requereix l'obra.